S'acosten les vacances de Nadal i alguns de vosaltres us esteu preguntant què podeu anar a veure o què podeu regalar. 3 propostes per riure moltíssim. Si tu tens 75 minuts de la teva vida, fes el favor d'entrar a la web de Tria Teatre i buscar Loser. L'Edu Ferrés et fa un monòleg tipus clown que no t'ho creus. No vull fer molt de spoiler, però una de les coses que em va agradar més és com ell interactua amb el públic i com, segons com està el públic, doncs utilitza d'una manera o una altra. I una altra cosa que també em va agradar moltíssim és el control impressionant que té del seu cos, com amb aquests 75 minuts t'explica una història sense gairebé utilitzar cap paraula. Doncs podreu anar a veure Loser fins al 3 de gener al Teatre Aquitània. Si no has vist mai actuar Joan Pere, jo crec que has d'anar a veure, sí o sí, Un sogre de lloguer. O sigui, jo crec que Joan Pere hauria de ser Patrimoni Cultural de Catalunya, com a mínim, i crec que tu hauries d'estar fent cua ja al Teatre Goya per anar a veure aquesta peça. A més, és la típica que pots anar a veure amb amics, família, o sigui, li agrada a tothom. És que, per favor. Sí, és que no és només per Joan Pere, que a més hi ha un repartiment fantàstic sota la direcció de Daniel Anglès i a més amb codirecció de Jaume Vinyes, que la història és la típica que ell va fer de sogre, però d'una persona de qui no és sogre, i llavors tot s'embolica molt, tu rius molt, perfecte. Vale, si ets dels que em dius, no, és que jo ara per Nadal marxo, però quan torni vull saber què he d'anar a veure el jorn del judici. La premissa és que una onada gegant s'empassa tota l'illa de Mallorca. Evidentment, tots els habitants desapareixen, però sobreviuen 4 persones que són les que han de decidir com han de repoblar Mallorca, com han de... Una mica rotllo el mecanoscrit del segon origen, però amb molt d'humor i perquè tu t'ho passis molt bé. La podreu veure al Teatre Tantarantana fins al 19 de gener. Ja em direu quina heu anat a veure i si teniu més propostes d'obres per riure.